Ara ven. Què tal? Bé, bé. Aquí de nou, eh? Sí, avui menys temps, eh? D'anar pim-pam. És que enronem molt últimament, i anem fotent i llavors... Ja. Quin pal d'això. Vale, vau dir que havíem de parlar de les nostres infàncies, eh? No, home, no, no. No hem d'escriure una, no hem de fer una novel·la d'en Per Peterson, vull dir, era com portar coses iniciàtiques de joventut, no sé, jo a la bossa porto uns quants llibres que he agafat literalment per la meva habitació d'adolescència, a la qual encara, habito bastant sovint, i he estat agafant coses, llibres que estiguessin ben rebregats. Què he llegit? Jo no llegia gaire de petit, però he trobat coses. Jo era més de tele. Els anys 80, les bicicletes, tele, camins de carro, i no gaires llibres. Mm. Els llibres van arribar més de gran, però bueno. El porno de quiosc, també, aquella època, encara... Era més d'adolescent, ja. Però jo, més de porno, que no hi havia gaire lletra, era més de l'interviu, si de cas. els reportatges eren interessants. Bueno, a la Playboy, de fet, hi havia escrit gent molt bona i hi havia coses com... De veritat. Pues comencem aquí a... Va. Comencem a obrir les bosses. Ara que començaràs a treure interviews... Yeah. Exacte, què trauràs, García? Bueno, el primer és molt obvi. Ara és el primer que he trobat. Harry Potter i el Pres d'Azkaban. És Harry molt obvi, però hi estarem d'acord segurament tots, eh? Sí. Jo, com que sóc una mica més gran, a mi em va pillar gran, però hi ha unes generacions lectores per culpa del Harry Potter que s'ha de valorar molt, el Harry Potter. A mi em va pesar molt, i a més que vaig tenir l'intenció de veure, bueno, que era quan encara era amb l'edició d'Empúries, és aquesta edició d'abans de les pel·lis i això, i que va tenir molta màgia. Jo aquest llibre crec que és el primer que em vaig llegir, i et va agradar o no? Com en menys de 24 hores, allò de llegir-me'l tot seguit, en plan molt yonqui. Jo vaig començar les meves lectures de Harry Potter amb aquest, que vaig començar pel tercer, cosa que bé, està bé. I em va al·lucinar, també, o sigui, a mi em passava amb els Harry Potters que me'n queien a les mans i en un dia me'ls havia folit. I gaudint i molt, tu. Sí, sí, sí. Apa. En el seu moment. Sí, és una, no sé, llàstima del fandom i de totes les polèmiques de la K. Rowling i una cosa així que ha crescut massa i ara fa un punt de pal, però això... It's very dear to me. I ara, en plan friki, pot tornar el Harry Potter? Vull dir, es va morir a l'últim llibre o no? No! Oh, home, no es diu això. No, no, no. Pot ser, jo pregunto... Bueno, jo crec que tothom... De fet, ja al final, l'últim capítol, és una miqueta... Jo ni me'n recordo, ja, dels últims. Era massa gran. Fa un fanservice... absolut i terrible. Ja, però ho dic des del friquisme. Pot ser que torni? Vull dir... Sí, els fills de Harry Potter, no? Vull dir, com jo, aquí... Jo he llegit l'obra de teatre. I què tal? Mare meva, llegir l'obra de teatre és com... Bueno, no sé, vaig anar a l'FNAC. I la vas llegir amb aquella decepció d'alguns lectors que es pensaven que seria una novel·la i van obrir una obra de teatre? No, a mi em va entrar bé, jo tampoc esperava gran cosa, és bastant divertida, me'n recordo. Tu eres dels que anaven a la mitjanit quan obrien els primers, quan sortien a la venda i anaves allà a comprar-lo? A la mitjanit a Vic no, però sí, d'anar a les 5 de la tarda quan obrien a comprar el llibre, sí. El dia que es posava a la venda. Jo no vaig arribar a aquests nivells, García, molt bé, Déu-n'hi-do. Tenia mancances, llavors aquestes coses m'omplien, però bueno, va... Està molt bé. Ja s'ha parlat prou de Harry Potter en aquest món. Va, sí, tant. Anem a treure coses. Traiem una altra cosa de la... Jo tinc una cosa, però treure la darrera de Harry Potter gairebé em sembla... Em perdó com insultar-la, però bé, ho faré perquè és en l'ordre que els tinc. Jo, el meu gran llibre d'infància i adolescència és aquest. Ah, collons. Pum. Senyors Anells. M'acord. Amb Senyors Anells. Però això no és tot, això és un tros. Això és un tros i un tros que està com... O sigui, és un llibre que jo em vaig arribar a llegir entre 4 i 5 vegades. 500 quan era... vegades. Sí, sí, quan era adolescent. I no sé, és que us puc dir poques coses més que sí, que hi ha molt tros de mi aquí dintre. Perquè vosaltres llegíeu molt, jo no... De peque no llegia. Bueno, llavors et vas posar molt les piles i ja ens vas adelantar. No, no em vegis, i tot, La meva infància. Bé, doncs Senyor dels Anells també, poc s'ha de dir del Senyor dels Anells que no s'hagi dit ja. Això és molt abans de les pel·lícules. Jo m'imaginava, pues, no sé, un Aragorn de 70 i pico d'anys, que de fet són els que té
sense ser un avi de 70 i pico d'anys, perquè sempre s'especifica que no és vell, però vull dir, m'imaginava un Aragorn molt diferent del que va ser i un Legolas molt diferent del que va ser, però bé, jo la germanor de l'Anell, perquè aquest és el llibre que tens, que és la germanat de l'Anell, aquest me'l vaig llegir també perquè em vaig comprar uns fascículos d'aquests dels Senyors dels Anillos i em vaig comprar el primer, que jo crec que era la germanat de l'Anell i era el germanat llibre primer, que poder arribar a ser fins en Tom Bombadil això, i em va agradar prou, però mai vaig acabar de... Crec que he acabat llegint El Senyor dels Anells sencers, al llarg de l'adolescència o això, però em passava una mica per sobre. No tenia retentiva per als noms de la penya. Noi, no es pot tenir. Saps, jo és que he intentat pensar en la peli i em confonia molt rato. Perquè els vas llegir que ja hi havia pel·lícules. Clar, clar. A mi em passa, o sigui, jo vaig llegir-me El Senyor dels Anells almenys una o dues vegades i llavors algú em va dir, t'has de llegir El Hobbit. Que és brutal, El Hobbit. I El Hobbit que és com un bonus track que va pel cantó. El Hobbit és Bilbo, és en Bilbo Saquet, perquè en català era Bilbo Saquet i Frodo Saquet i no Bolsón ni Baggins. I és la història de com Bilbo Saquet aconsegueix l'anell. Però a mi no em va agradar tant com El Senyor dels Anells, El Hobbit. El vaig gaudir molt i m'ho vaig passar molt bé, però com El Senyor dels Anells... A mi m'agradava més El Hobbit, encara que tampoc em quedava amb tot, perquè això és en Bilbo, que és un hobbit bastant normalillo, una mica trempat, diguem, i té un amic mag, i un dia es presenta el mag amb 12 enanos allà, sí, que sí. Tots es diuen igual, i tots porten la mateixa barba. Hi ha un que és més jove i un que és més vell, però saps, no te'ls aprens ni de conya. I se'ls emport, i se l'emporten en una aventura de buscar un tresor d'un drac. Pel que més troba l'anell, i ja, això, però... I en Gollum... A mi m'agrada més, jo vaig entendre. És més com un conte. Sí. Està molt bé també El Hobbit, per favor, llegiu El Hobbit. I podem I dir que el Tolkien era a la J.K. Rowling de la seva època o no? No. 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 No té res a veure, eh? No. No, no. Vale, vale. Us ho pregunto tot des de la ignorància, eh? No. Tinc que fer un marató de les pel·lícules del Senyor de les Anillos o no? Sí, un moment, però pregunta molt important, perquè no les has vistes o no les has vistes seguides? Em sembla que n'he vist alguna i això. Doncs per favor, marató. A mi em sorprèn molt, perquè jo, si bé mai vaig fer cua per anar a comprar un Harry Potter, sí que vaig anar a veure dues i tres vegades al cinema cada pel·lícula. Molt emocionada cada vegada. Jo les vaig anar a veure amb ganes i em van agradar, i algunes les he fet maratons amb amics de veure-les senceres. Ara, a dia d'avui, les veig i em fan molta mandra. Els diàlegs no m'agraden gens. No. Jo fa anys ara que no les veig i potser em toca fer un marató properament. Però jo crec que és per esnobisme, que no m'agraden. Vull dir, no... Toni, mira-les, sisplau. Sí, home, jo penso que Peter Jackson va fer una bona adaptació, que era molt difícil fer-ho bé, i que la va fer molt, molt, molt d'amor, i molt ben feta. Sí. Doncs va, m'ho apunto. Seguim-vos. Jo, és que jo no llegia gaire, però us diré que vaig aprendre a llegir amb els Tintins. Molt bé. Jo tenia els Tintins en VHS i els havia mirat bastant. Sí. Jo, en canvi, mai m'he mirat. Si vols. El secret de l'unicorn. A veure, som generacions... Soc una mica més gran jo. I ara el Tintín ja és com d'una altra època, que de fet ho és, perquè jo crec que costa molt que un noi jove, un nano jove, com de la infància que parlem nosaltres, ara connectin amb el Tintín. Però en aquell moment és el que hi havia. Recordo una meva tieta ensenyar-me a llegir amb els Tintins. I, bueno, una cosa d'aquestes que cada llibre passaven coses... És que és el que hi havia, però no, que és molt bo això, passen moltes coses, hi ha un món, hi ha ciència-ficció, és... Sí, clar, és heavy, el Tintín. Hi ha coses molt interessants. Hi ha això, els viatges al passat... Hi ha a vol 714 a Sydney. Això és quasi un Perdidos abans d'hora. Sí, aquest és un Perdidos, aquest jo el tenia en viatges, jo els he vist en vídeo. Era super... El que és molt maco, que avui no l'he trobat i si no s'hagués portat, és el Tintín al Tíbet, que ja era com una cosa així, com una mica molt místic. Sí que el vaig agafar a la biblioteca sent molt petit i no me'n recordo de res.
el Tintín. A mi em sembla molt espectacular el Tintín, també a nivell visual, a nivell estètic, o sigui, em sembla que el treball... Sí, és una... Jo no sóc molt tintinòleg, però hi ha gent que ha fet molts estudis i moltes coses, i el dibuix també va canviant des dels primers fins al... Sí, perquè aquest, el secret de l'unicorn, de fet, és el primer Tintín. N'hi ha que, per exemple, són coses molt senzilles, com aquí, que no hi ha gaire cosa dins la vinyeta, i més cap al final ja hi havia molta informació a cada... Que, vull dir que en el secret de l'unicorn és quan es coneix l'unicorn, no, del... sí, és quan coneix el capità Haddock. Pot ser, sí, no... El capità Haddock, sí. No, el capità Haddock és el del manga, no, l'anime. Com es no, diu? No, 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 jo... El Harlock. Sí. El capità Harlock. Sí. Vale, sí. El Harlock al seu moment també em va deixar bastant traspuesto, d'allò. Bueno, no sé, jo quan em va dir que havia de buscar la infància va fer una mica de mandra, però bueno, el Tintín... I el de la lluna em fa molta gràcia perquè... El de la lluna jo flipava molt amb el coet. Era el típic noi que volia ser astronauta durant un temps i... El meu pare, sempre que em ve a sortir el tema del Tintín a la lluna, s'indignava perquè diu: però això com pot ser? Li han fet un escafandre al gos. Al gos no li fas un escafandre per anar a la lluna. Però, què és això? No ho sé, ja. I clar, ja com que el veia i pensava... I em va deixar molt traumatitzat aquí a la lluna, no sé si és aquest llibre o és un altre de la lluna, que a un tio el llançaven per una finestra del coet. Del coet. I jo sempre pensava què li passava... Què li devia passar al personatge aquest, si va anar a parar en algun altre planeta, o algú el trobava, o es va quedar allà voltant, o es queda allà per l'espai. Hòstia, troba gel a la lluna. Vull dir, ciència-ficció, jo crec que això està avançant, no sé si per quan es va escriure, no, de fet no sé si havia anat a la lluna, però això de la idea de que hi hagi gel a la lluna o aigua... Això devien ser els anys 70... En Jergué aquest era un enteradillo, clarament. Clarament. No. Bueno, es veu que es documentava molt, eh? Per abans sí, de... és com un Julio Verne. Podríem dir que és un Julio Verne del TVO? Pues segurament que sí, segurament que sí. Clar, és el pas següent, segurament. El Julio Verne era tot literari, aquí ja hi entra la imatge. I llavors sí, tornem a... Ara em ve com la línia aquesta, Verne, sí, Sherlock Holmes, Tintín... Sherlock Holmes, jo no l'he dit avui, però és un dels grans de la meva adolescència. Jo vaig fer farts de llegir-me el sapuesto de los Baskerville i tot el que havia... Sí, sí, tot apareixia en Sherlock també. Holmes. Sí, un altre trec. Jo trec aquí... Tony Hawk, Ocupació Skateboarder. Això és un llibre molt bo, que abarca des de que en Tony Hawk va néixer fins a l'any 2000, fins quan va fer el 900 i va treure els videojocs. I a mi em va agradar molt perquè, sobretot doncs, perquè explica la història de l'skate als anys 80 i explica com l'skate és una cosa que ha mort i ha renascut en diferents moments. I de tota aquesta adolescència passada amb parcs de ciment, com fent aquestes gires, i com una cosa un punt cutre i friki, i el fet de ser skater. I a més, això em va donar molt avantatge en el moment en què vaig llegir, perquè tampoc hi havia tant de youtuber, i veia les fotos, els trucs i els noms, i... T'he de dir que jo de gran el vaig llegir. Sí? Sí. I què tal? A mi m'ha agradat. Jo, que no sóc skater, explica que tu, si ets skater, ja ho deus saber-ho, que a mi em va sorprendre perquè no ho era, explica que no has de saber patinar, sinó que has de saber caure. Parla bastant de lesions. A més, té molt sentit de l'humor. Està fet amb un sentit de l'humor així una miqueta negre, una mica de... La meva filla està començant a ser skater, amb un d'aquests més petits. I sempre li dic que has d'aprendre a caure, perquè jo havia llegit en el llibre aquest, que tot el que sé jo ve del llibre aquest, i no he patinat mai, que diuen això, que el secret és... Com que cauen tant, i això, el secret és saber caure. I cauen contra el ciment, sí. I també parla molt de coses així, de pets o això. Parla d'un amic seu que sabia inspirar aire pel cul. És una mica prejaques, diguem, saps? Hi ha coses així. I diu que un dia en una habitació d'hotel va fer un vídeo de que el tio fumant un cigarro pel cul i que després va tirar un pet amb una bafarada de fum i que van riure molt. Hi ha coses així. No sé, voleu patinar? Aquí Tony Hawk us ensenya el camí. Me l'he llegit 10 vegades, 20. Els patinadors han de llegir. Clar, sí. S'ha de llegir.
Molt bé, la Bíblia del patinador. Següent. Jo us he portat una altra cosa que per mi va ser molt formadora, que és el vigilant en el camp de sègol de Salinger. També he llegit moltes vegades. També un altre llibre d'aquests que no calen dir-ne moltes coses perquè, bueno, ja ho sabeu, però és Holden Caulfield amb... Sí, home, un clàssic. Passejant-se per Nova York després de que l'expulsin de l'escola i reflexionant sobre... Fa 15 dies van fer la pel·li d'en Salinger a la tele. Sobre, de l'escriptor, eh? No, sí. I què? I què tal? Home, va quedar molt traumatitzat després d'escriure'l i llavors es va retirar. És com un del gran mite de l'escriptor. Té algunes novel·les no gaire diferents en estil d'aquests, un que es diu La no sé què, uns noms així. Bueno, contes curts té pràcticament tot, no? Els nou contes, Fran i Zui, sí, aquests que fan, però que també són una mica novel·letes, així ho dic. Sí, ja, són ja contes això. Molt llargs. A mi em va agradar força i l'he anat rellegint al llarg dels anys. Tampoc sense ser com mega fan allò de que dir aquest tio em representa, però com que és una gran escola d'escriptura també, de que aquest personatge molt dens, molt com... no sé. Creieu que el Salinger s'ha de llegir de jove o no? Jo crec que és fantàstic trobar-se amb Salinger de jove, però que no, però que es pot llegir sempre. Jo he sentit dir, certs adults que no hi connecten, que no els hi agrada, però jo crec que endavant, que sí. I que jo he portat el vigilant en el camp de Sèul perquè és el camí per on jo vaig entrar a Salinger, però que els nou contes a mi em semblen, però obra mestra, no, lo de després. I jo crec que sí que sóc molt profundament fan de Salinger. Vaig ser a Nova York ara fa dues tardors i a la biblioteca de Nova York tenien una exposició de Salinger on... bueno, era una exposició molt petitona, però on hi havia tot, o sigui, hi havia els manuscrits guixats per Salinger, hi havia milions de cartes que enviava a nens d'escoles diverses que li demanaven que anés a fer-los l'acte de final de curs, els que sempre sí. Responia que no anava enlloc ell, però que li havia agradat tant la carta que els hi responia. La pel·lícula aquesta es va veient que va ser un èxit tan desmesurat, però suposo que molt desmesurat per la seva època, que la gent es va pensar que ell era el Holden Caulfield de la novel·la i va tenir molt males experiències amb gent i es va anar com negant i es va anar tancant. També estava una mica malalt, també sé que va passar per totes les sectes, bueno, no és que passés per totes les sectes, però es va ficar com en totes les corrents religioses que va trobar, va estar-hi mig ficat. En la pel·lícula poder el que més que secta, poder ell creiem molt en la cosa budista, aquesta cosa zen que poder començar a arribar als Estats Units als anys 50. New Age, sí. No sé si tant New Age, poder aquesta cosa més mística. No, jo et parlo a través de la pel·lícula, eh? Jo el que sé, la meva sensació és que era algú amb unes idees molt clares i amb molt poques ganes de que li moguessin gaire, o per exemple hi ha l'anècdota de que li van fer una vegada una adaptació cinematogràfica d'un conte dels nou contes, si no m'equivoco, i li va desagradar molt profundament, però allò molt profundament, tan profundament que va decidir que mai més a la seva vida donaria permís perquè ningú adaptés cap cosa que ell hagués fet, i llavors no hi ha res més adaptat de Salinger perquè ell va dir que mai. O les portades mateixes. Salinger va dir que mai de la vida la seva portada hi posaria en cap imatge i que, evidentment, cap dibuix d'en Holden Caulfield, etc. Us he de dir... I la majoria són una... Us he de dir que fa poc l'han reeditat amb uns dibuixos que jo vaig trobar que no m'agradaven gens perquè a mi m'agradava la... Jo sempre havia vist la portada verda. Sí. La mateixa, però era un to més verd. Potser que sigui que està vella, això. I ara fa poc, us parlo de fa un any o així, van treure-la com una il·lustració que a mi no em va agradar gaire, però llavors en aquesta pel·lícula crec que era la il·lustració de l'edició original, vull dir que poder han recuperat... Poder, sí. Jo sé que aquesta idea de que en la mesura que ell va poder, mentre es va estar viu, va intentar que hi hagués un color i pla i sí, cap imatge. Perquè es devia voler tornar molt neutre, però... Jo ara que dic que l'edició que tinc és... no gaire diferent d'aquesta, crec que és un altre color perquè la vaig llegir en castellà. Seria d'aquesta verda o així, en castellà em sembla que és negre, ara no recordo, d'Aliança. El Salinger també un clàssic. Pues sí. Heu dut més coses, tu, Garcia? Sí, no. Tinc altra... Va, una en sèrio. Jo he portat El Padrino.
collons. El Padrino o l'ella de tu, Mario Puzo... Teniu una infància que només llegiu cobres mestres, no? Érem molt desagradables tots dos. Sí. Jo, poder, era un ens repel·lent. Per allà als 15-16 anys jo crec que això, i després d'això jo crec que me l'he llegit tranquil·lament 4 vegades o 5, és una gran novel·la, El Padrino. I de fet conec gent bastant random que hi ha arribat i que els hi ha agradat, i té aquest rotllo de la novel·la de captura la totalitat de la vida. Bueno, són El Padrino 1 i 2, més o menys, ja agafen tot, però hi ha més arguments i les famílies, i la novel·la aquesta tipus russa, la novel·la total, això, pues El Padrino ho té, està molt bé. Jo la vaig llegir de més gran, poder de post-adolescent, i jo diria que també vaig llegir aquesta col·lecció de La Vanguardia, Que hauríem de fer una defensa d'aquestes col·leccions, que ara ja no hi són, amb els diaris. Jo, aquí, és el tipus de llibre, bueno, no és exactament el tipus de llibre que hi havia per casa meva, però aquestes menes de col·leccions que t'arriben a... Podies tenir tranquil·lament, comprant el diari, bastantes obres mestres a casa, llegir-les i... Llavors van començar a sortir vídeos, però abans hi van haver aquestes col·leccions que, hosti, que hi ha coses que les haurien de recuperar, els diaris, que ara es queixen que no venen diaris perquè ja no regalen llibres, jo crec, que els hauríem de dir. No regalen llibres, posen escriptors a escriure columnes infumables, vull dir, com que... Bueno, ojo que tenim una escriptora... que les fa bé l'Irene. Jo encara n'he de llegir cap, jo... No pateixis, García, llegeix literatura. Bueno, jo anava a dir que està molt bé El Padrino, que té aquella escena al principi que junta tots els personatges. Sí, bueno, jo no l'he llegit, jo ara estic apuntant-me aquí. En la primera escena fa sortir tots els personatges en aquell dinar. Hosti, que el trobo casament, que és un record al·lucinant, sí, el casament, i ja li serveix per presentar tots els personatges de cop. És que hi ha molt craftsmanship d'aquest. I jo us he portat tres coses que hi passarem per sobre molt ràpid, però jo vaig tenir una època on vaig llegir molta, molta poesia quan era molt adolescent, i és una cosa que hauria de fer més avui en dia, llegir molta poesia, perquè llavors, vaig entrar però una mica... Però devies ser un adolescent friqui, no? Segurament una mica friqui, sí, perquè negar-ho. I llavors us he portat tres coses que a mi em van frapar i interessar molt, de molt petita. Això és un Gabriel Ferrater, Les dones i els dies, en una d'aquestes col·leccions. Jo l'he estat llegint fa poc. Col·lecció de la Caixa que hi havia per casa meva. Una altra col·lecció que hauríem de reivindicar, sí. No? La Caixa, la Caixa que ha acabat regalant coses amb les targetes de crèdit, torradores, no? Que tornin els llibres, no? La Caixa. Jo crec que d'aquesta edició tinc l'Aura de la Ciutat dels Sants, tinc també Mirall Trencat. Jo els meus pares la tenen sencera i per mi va ser un regal tenir això a casa. És que moltes cases va ser una porta, com el Harry Potter en el seu moment, i moltes altres col·leccions, perquè la gent arribés a la bona literatura. Jo la primera vegada que vaig obrir aquest llibre és que devia ser molt petitona i devia... Vés a saber què vaig entendre o què vaig llegir o què hi vaig trobar, però alguna cosa hi devia trobar, perquè hi he anat tornant sempre més i està ple d'apunts i de notes, està desfeta l'edició. I Gabriel Ferrater va ser un dels primers poetes que vaig llegir. Digues. Aquest primer poema que té, de l'Immemoriam de la Guerra Civil, que jo crec que és com dels... És que l'he estat llegint fa poc, és bèstia, en Gabriel Ferrater. És molt raro, perquè de fet ell afirma que això no són poemes, que són com uns diaris que casualment li havien sortit en forma de tirallonga. Doncs Déu-n'hi-do amb els diaris. Però Déu-n'hi-do. Sí, és que aquests germans són cervells, bèsties. No tenim a llegir-ne un? Sí, en tinc marcats alguns per si ens posàvem a llegir. Voleu que llegeixi un o segueixo presentant poetes diversos? Presenta'ls el que t'agradi més. No, presento i trieu un i llavors en llegim un. L'altre que a mi em va... fer una mica va ser en Panero. Realment eres friki, eh? En Panero és en Panero, és tot una... Jo, poesia... És com els Ferrater multiplicat per dos o tres germans, eh? Sí, i El Desencanto, de fet, es diu la pel·lícula, que recomanem llibres i no pel·lícules, però El Desencanto s'ha de veure. El Desencanto és un clàssic, anava a dir en blanc i negre, crec que és en color, sí, però... Jo diria en blanc i negre, també, però... Però, hòstia, és una bestiesa de pel·lícula, eh?
I, quina, bé, quina família. Quina família, sí. I Leopoldo María Panero, quin, quin tros de poeta, algú que... Bueno, molt, molt bèstia. En Leopoldo és el que està tancat, dels germans? Sí, de fet, si no m'equivoco... Oi, es va morir fa poc, no? Diria que es va morir fa poc, no n'estic 100% segura, però sí, és un germà que va... De fet, ell parla molt i escriu molt al voltant de la idea de la bogeria, o sigui, directament, i ell escriu constantment sobre aquest tema, i també molt sobre Satanàs, que avui... Ahir, l'altre dia, parlàvem del dimoni. L'últim dia. L'últim dia, fa molts dies, doncs... Bé, s'ha de llegir Panero també per... Bé. I una última, Anne Sexton, amb poemes d'amor. En el seu moment, en la meva adolescència, em vaig ser Sylvia Plath i Anne Sexton, a mi em van introduir una mica al món de la poesia. I aquí hi ha els seus poemes d'amor traduïts al castellà en una edició que... Bé, que està molt bé. Si voleu, trieu un i us llegeixo alguna cosa. Acabem amb un poema, el que tu vulguis. No, jo crec que heu de fer pito-pito i triar vosaltres. Ara, per-te llegir en anglès també està... No, no, en anglès no llegirem. My bones are loose as clots, pits, not clots. Ja va, un dia m'atreviré. Si el vols llegir tu en anglès, endavant, eh? No... Va, acaba amb un ferreter, amb un ferreter. Amb un ferreter? Va, doncs, amb un ferreter. En llegirem un d'aquests bèsties de ferreter, un d'aquests molt intensos, vale? Curt i molt intens. Un que es diu Posseït. Soc més lluny que estimar-te. Quan els cucs faran un sopar fred amb el meu cos, trobaran un regust de tu. I ets tu, que indecentment t'has estimat per mi fins al revolt. Saciada de tu, ara t'excites, te me'n vas darrere d'un altre cos i em refuses la pau. No sóc sinó la mà amb què tu palpeges. Molt bé. I aquí ho deixem. Està molt ressentit en Ferreter. Sí. M'ha agradat que quan sortien aquí els cucs trobaran regust de tu. Era una cosa ja una mica d'Andreu Vidal, saps? De tenir una porció allà gòtica, guai. L'Andreu Vidal n'hem de parlar un dia, també. I sí, jo és que tinc que aconseguir, de fet, trobar llibres bé de preu, i això que tinc d'Andreu Vidal de poesies, perquè tinc moltes ganes de llegir-lo i vas, busco a Google i vas trobar poemets o així, però no, bueno, que algú em regali un llibre d'Andreu Vidal, sisplau. Jo, que ves, coses, porto aquí i faig això ràpidament. El tipus de llibre que realment hi havia a casa meva, algun de la caixa o així, però els llibres que hi havia a casa meva són manuals tècnics, com aquesta biblioteca bàsica de la informàtica, dintre i fora de l'ordenador. I jo amb aquestes vaig començar a introduir-me a la programació, perquè, per exemple, començava, doncs, t'explicava aquí els diagrames de flux d'un programa, i feia una cosa que no es fa ara, clar, en un llibre d'informàtica t'explicava realment com funciona la CPU, el processador, wow. Tot això, o què era la idea de la memòria. Realment eres friqui, també. Sí, a més com que tenia un ordinador dels anys 80 i que podia com intentar aplicar aquests... És el que ara se'n diu un nerd, no? Sí, aviam, vull dir, i et donava... I això t'ho has llegit de pe a pa, García, o sigui... No, perquè em costava entendre-ho, perquè realment normalment moltes vegades no estaven molt ben... Redactats, molt ben redactats, i costava molt la relació entre això i l'ordinador que tenia sense internet. No és que jo no tinc... Bueno, però que era difícil, però... Allò... Esta operación se ejecuta con una instrucción de escritura con puntero. El puntero X es otro registro interno de la CPU, normalmente existe más de uno, que puede ponerse a cero e incrementarse de uno en uno con una instrucción INX. Incrementa el puntero X. Hòstia, això, mira, l'altre dia estava intentant programar per l'Atari 2600, estava fent un tutorial, i estava amb el puto INX. Ah, veus? Però la instrucción de escritura con un puntero stacks comunica a la CPU i et va explicar les... És, el que mola és que t'explica realment el llenguatge bàsic per sobre del binari, el que hi ha, l'ensemblador. Estèticament també em sembla fantàstic. Sí. I jo me'ls anava llegint, ho intentava, i intentant-ho entendre amb un altre llibre aconseguies fer... És una cosa que passa a casa meva. Per exemple, el meu pare té llibres de mates o d'electròniques que diu que portes 40 anys llegint-se'ls, i amb els anys anar sabent coses els ha anat entenent i va fent això. I a casa meva, un llibre que no tingui dibuixos d'aquests és considerat bessura.
De fet, hi ha apunts amb retolador, bueno, amb boli. Això poder venir, perquè això és del meu tiet, de fet. Això va venir. Molt bé. Què més tens? Què més? De la teva infància. Una cosa, potser, després quan tenia l'impuls de saber de literatura o d'aprendre coses, vaig comprar-me a Palamós un estiu aquest recull de los mejores relatos de terror. Hi ha Edgar Allan Poe, hi ha T. Gautier, no sé qui és, Abris, no sé qui és, W.W. Jacobs, em sona, H.G. Wells, Amat Chen, Quiroga, hi ha un parell de... I en Lovecraft, per acabar. I en Lovecraft. Molt bé. Sí, i, per exemple, hi ha alguns contes molt mítics. Aquí hi ha el conte de la mà de Mono, aquell que coneixem dels Simpson. A mi m'encanta aquest conte. Jo és un conte que quan vaig de campaments... o quan anava de campament sempre explicava la verdad. Ara preguntava, hòstia, crec que ho vaig arrencar, però aquí hi havia unes pàgines on jo havia apuntat coses, altres autors o com les meves opinions sobre altres coses que havia descobert de contes de terror. Vaig estendre el llibre, però després va fer vergonya. També hi ha el del Vinum Sabàtic, que és un conte boníssim, ara no sé de qui és l'autor. Vale, em pensava que no fos en Borges. De la col·lecció Borges en tinc algun per casa, també. També havia fet alguns reculls. Que sí, amb unes introduccions bastant guais. Sí, molt bé. Se s'hauríem de quedar un dia i fer una lectura de contes de terror. A mi m'agrada molt. Doncs em va agradar molt i va aprendre. I per últim, un premi Nobel al senyor de les mosques, de William Golding. Aquest també va ser com que em va molar molt, perquè a més aquesta edició porta un pròleg que a part d'explicar-te la novel·la, que la novel·la suposo que la coneixes, d'aquests nens que cauen a l'illa deserta i es lia un pitote, clar, va ser les primeres vegades que podia llegir un assaig sobre literatura i parlava de... Bueno, aquí l'autor està destrossant la teoria del bon salvatge i inclús li feia una mica de crítica literària, clar, encara que es passa una mica de rosca per ser nens i això, vull dir, de vegades trobes una novel·la com molt filosòfica, perquè és una novel·la que com que tu la veus i t'acabes com de... Serveix com per ubicar-te en la societat, gairebé, saps? És política ficció, de fet, saps? I junt amb l'assaig, això em va fer venir ganes de moltes coses. Llegir El senyor de les mosques, recomano... Jo també tinc molt bon record de la lectura del Senyor de les mosques, de fa molts anys, també. No et sabria explicar res molt concretament, però molt, molt, molt bon record d'estar allà, no?, entremig de nens assassins i selvàtics. Pensant que he vist la pel·lícula. Sí, jo no he vist cap pel·li, l'he llegit 3 o 4 vegades. Jo crec que l'he vista també. És la típica pel·lícula que et fan un dissabte a la tarda, sí. Un diumenge... Pues no, l'episodi del Simpson. Jo crec que de fet tenia un llibre que era la guia completa del Simpson, això, i que et deia... Això fa referència a tal llibre o tal altre, i a vegades buscava llibres a partir de la referència i vaig... I crec que sí, vaig anar per aquí. Estàs molt bé, els Simpsons. A mi els Simpsons em van ajudar. Vull dir, literatura, la dec tot als Simpsons. I de fet, bueno, ja, sí, la meitat de coses que hem dit avui han aparegut en algun moment o altre els Simpsons com a referència. El Gabriel Ferreter. Gabriel Ferreter. Doncs pues molt bé, no? Molt bé, hem doncs... fet una... Us envejo les vostres infàncies, Saps? Podria... Jo m'hagués agradat tenir més llibres encara, Bueno, ara estem a la segona infància, no? Exacte, i ara els podem comprar nosaltres, els que vulguem. A tu, per comprar els llibres. O a les biblioteques, o... Vale, pues, molt bé, doncs fins anem a casa, va. Deixem així, a casa, sí. Ens trobem al pròxim... A la pròxima... Ens trobem al pròxim dia. Pròxim dia. Poder lector!